Continuamos adelante, 12:49 i bueno, hoy parece esto de oca en oca, però la veritat és que jo crec que sempre que siguin aquestes coses són bones notícies, així és que paga la pena parlar-ne, perquè Oliva ha rebut un altre premi, que a mi també em sembla que és un premi important, premi que se li atorga per allò de les festes inclusives. Anna Mena, regidora del departament, molt bon dia, benvinguda, gràcies per estar avui amb nosaltres. Hola, molt bon dia, Carmen. Què tal? Moltes gràcies. La veritat és que descobrint aquest guardó, que si he de dir-li la veritat, ni sabíem que existia, però que, bueno, em sembla que és molt bona notícia, no? La veritat és que sí. Esta setmana ens està tocant de tot un poc. Primer Francisco Brines, ara nosaltres també. Ens assabentarem la setmana passada del premi. Recordo, de fet, si em doneu permís per contar-ho, el dimecres passat es va fer la publicació. Jo, de fet, aquest dia havia tingut un mal dia perquè havia rebut una mala notícia personal. La mare d'un amic meu havia faltat. I com és la vida, que a la mitja horeta em toquen del departament i em diuen: bueno, Anna, volem comunicar-te una molt bona notícia, i és que Oliva ha sigut premiada com a municipi, no? Municipi de més de 20.000 habitants, en el Premi de Festes Inclusives No Sexistes. I la veritat és que va ser una molt bona notícia i un orgull, perquè a més, Carmen, també volia comentar que ha vingut un poc vinculat, perquè farà unes 2 o 3 setmanes comunicarem també que estem finalitzant l'obra del nou edifici que anirà destinat a l'atenció. Ui, crec que hem perdut a la regidora. Anna? Hem tingut algun xicotet problema. Anem a intentar recuperar eixa cridada, a veure si podem recuperar-la, perquè la veritat és que el tema ens sembla que és més que interessant i seria important poder abordar amb la regidora com ha sigut aquesta campanya i també, tal i conforme ella ens dia, allò de com va rebre la notícia. En un dia que aquestes coses solen passar, no? De repente estàs vivint un mal dia i ve alguna història i acaba de solventar-te o acaba de solucionar-la. Hem de dir que este és un premi que s'atorga per part de la Conselleria per a municipis de més de 20.000 habitants. No ha estat sols Oliva qui ho ha rebut. Montanejo, Sondara i Pego també han rebut 10.000 euros cadascun, i una menció especial que ha anat a parar a la Mancomunitat de Municipis de la Ribera Alta. Què és el que han buscat? Pues que el jurat considera que són la qualitat del projecte, l'originalitat i l'impacte. Crec que ja tenim per ahir de nou a la regidora, que se'ns havia tallat esa cridada. Anna Mena, no sé si ara mos escolta. Sí, perfecte, Carmen, sí que sí. Ens dia, Anna, allò de era un mal dia i en toquen del departament i em diuen que l'hem rebut, però a més en un moment en el que també estem en obres en un altre projecte. Correcte. Efectivament ha sigut així, farà aproximadament unes setmanes vam publicar que ja estàvem en l'última fase d'obres el que va ser la nova oficina de la dona, d'atenció a les víctimes de violència de gènere i de la diversitat. La veritat és que és un orgull perquè va vinculat i a més comptant les dates en les que estem, que la pròxima setmana és el dia contra la violència de gènere, el 25N. Efectivament. Tornant de nou a aquest premi, el que es premia és un projecte que vostès han denominat Oci Violeta. Què és este projecte i en què es basa? Bé, doncs mira, este projecte el que pretén, Carmen, és garantir un municipi lliure d'agressions sexistes. El que vam fer és fer una sèrie d'accions que anaren progressant en el temps, anaren incloent-se altres i sobretot incloure també accions per a la ciutadania, perquè moltes vegades el que observem és que no és que hi hagi falta de conscienciació, sinó que falta informació i falta implicar a la ciutadania, moltes vegades per a fer d'Oliva un espai lliure, perquè les estadístiques no fallen i veiem que en les festes i en l'oci nocturn, per desgràcia, és quan més agressions sexuals hi ha.
aleshores també el que preteníem era unir, que fos sinònim festa a seguretat, no que siga algo contradictori o inclús antònim. Sí, és allò de que quan alguna dona, quan alguna xica, quan algun xic diguen allò de me'n vaig a una festa esta nit, quan puguem anar, no tinga por d'anar ni a soles ni acompanyats i que a casa no n'hi hagi por perquè algun jove se'n vagi a una festa de nit, no? Correcte, és un poc l'objectiu que es volia aconseguir. Entonces, el que compta el premi, el nostre projecte que hem fet, per una banda és un manual explicatiu que inclou tot el que és terminologia no sexista, inclusiva, i també un poc de formació, perquè moltes vegades el que ens passa també és que quan veiem algun tipus de conducta un poc irracional o violenta, no sabem com actuar, perquè la gent no coneix quina és la forma, no? La metodologia, per no posar-te ni tu en risc ni posar en risc a l'altra persona. Entonces, el projecte en si el que compta és en tota la formació. Aquesta formació s'ha donat ja a tots els agents que participen en el món fester i en l'oci nocturn, com puguen ser les festes de moros i cristians, falles, les festes més grans del municipi, i també tots aquells comerços, hostaleria que està vinculat a l'oci nocturn, com són els xiringuitos, per exemple, en campanya d'estiu. També, arrel de la formació, es va crear l'espai, el punt concret, que és el punt Violeta, per això Oliva Violeta, que és un espai d'informació. Es va muntar per primera vegada en festes 2019, juliol, que va ser moros i cristians, i la veritat és que va ser molt, molt positiu, perquè moltíssima gent jove, que és on més volem aplegar, va vindre a interessar-se un poc també per el tipus d'estructura que hi ha, la gent li causa intriga, no? Li causa un poc de curiositat. I bé, allí és un punt on dones informació, sobretot per previndre, que és molt important la prevenció, per això treballem molt en els centres educatius i fent campanyes d'accions, activitats, i també a l'hora d'actuar, si veus un tipus d'agressió. Com tens que actuar, quin tipus de frases també pots utilitzar si veus una persona que necessita ajuda, perquè, clar, és molt complicat quan estàs en un ambient festiu i no coneixes a la persona, no tens aquesta seguretat a l'hora d'actuar. Què faré? Ho faré bé? No ho faré? Hauria d'actuar? No hauria de fer-ho. I és el que hem de... Sí, és allò que moltes voltes, no sé, sempre s'ha dit allò que el que passa en una parella queda dins d'eixa parella i mai no saps quan és una cosa que has de deixar passar o no. Doncs mai l'has de deixar passar, però per això has de saber com has d'actuar. I ahí també s'ha d'incidir, no? Correcte. Això és l'objectiu principal i nosaltres, ahir va ser el punt d'inici de totes aquestes accions. Es va presentar el projecte en tota la formació que s'ha fet, també s'ha fet a nivell intern, de departaments que estan vinculats a aquest món, i també després el muntatge en si de lo que és la campanya, el punt Violeta, i un poc de merchandising per a rebre la gent que està al dia a dia a peu de carrer i que pot anar fent un poc de difusió. Este estiu passat, de fet, ja ho portem fent tots els estius, vam estar el regidor de turisme i jo com a regidora d'igualtat en els xiringuitos per a donar-los una sèrie de material que és material inclusiu. Informació, per exemple, gots reciclables, gots també per evitar que li puguen tirar qualsevol tipus de substància a una dona. Un poc en aquesta línia, i la veritat és que va ser molt positiu perquè tota la gent que treballa en el sector dels xiringuitos de la platja es van involucrar moltíssim. Van voler que els informarem una miqueta més, que els explicarem de quina forma treballem, si tenim també un telèfon concret, i bé, a partir d'ahir hem continuat en totes les accions que van fent-se dia a dia i que no sols s'han de recordar en el Dia Internacional de la violència de gènere, sinó que s'han de recordar al llarg de l'any. Efectivament. De tota manera, sé que tenen vostès programació per al proper dia 25 de novembre. El que no tenim ara és temps, així és que sols una qüestió molt ràpida. El premi m'imagino que és una palmadeta a l'esquena d'allò de dir esteu fent-ho bé, però no és la finalitat. Vull dir, és allò de hem de continuar treballant. Correcte. Nosaltres, per a mi, el més important no és haver rebut el premi, o és un orgull, sinó és que es fica en valor
tota la feina i la tasca que fa el departament, però sobretot també la col·laboració de la ciutadania, que això és el més important. Efectivament, i que continuarà col·laborant. Senyora Mena, l'emplacem, la setmana que ve parlarem d'aixes activitats per al dia 25, però avui li agraïm moltíssim que hagi estat amb nosaltres i volem transmetre-li també l'enhorabona per aquest guardó. Gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Gràcies. Y ustedes no se marchen, que nos vamos a las noticias de la 1, pero vuelvo enseguida. Hasta ahora mismo.